El moble corbat va ser el gran dinamitzador de la indústria valenciana del moble. La modernitat va entrar en les cases i en els tallers de producció amb aquestes peces. Ara la nau de València n'aglutina mig centenar. Obri esta vesprada la primera exposició d'Espanya de moble corbat. Lleuger, fàcil de netejar i amable. El moble corbat iniciava la modernitat captivant a la burgesia urbana valenciana i poc després, amb la democratització dels preus, a la resta de les cases que han crescut balancejant-se en ell. Realment és el primer èxit comercial. I la taronja i el moble corbat van ser els dos primers èxits comercials a nivell, diguem-ne, europeu que van tindre a València. Però poder corbar la fusta, que era un fet inèdit, també va canviar la manera de treballar dels tallers artesans valencians. És una manera de produir que ja té que dividir les fases de producció, és a dir, té que establir una espècie de cadena de muntatge i es comença ja una racionalitat més industrial que no el taller tradicional de banisteria. València i Viena foren les potències que exportaren estos mobles, però hi ha una característica per saber si són valencians. Les terminacions valencianes de la fusta són sempre que van de més gros a més xicotiu, més finet. Això és típicament valencià, això no està en el moble corbat vienès, perquè això és un alarde, per dir-ho així, una xuleria valenciana, perquè això implica un domini de la fusta, de l'ija, molt important. Una revolució del disseny industrial que s'exposa per primera vegada a València fins al 21 de gener.